setmana de llibre en català i la veritat és que per fi avui no plovia i veure que hi ha molta gent fa il·lusió que els agrada la lectura perquè hi ha moltes novetats literàries, també hi ha fet xerrades, signatures de llibres i vaja, que m'ho estic passant molt bé i ja em comentareu vosaltres si heu anat o no a la setmana del llibre en català i què heu fet, heu rebut algun llibre signat? Cada any venim aquí a la Fira del Llibre en Català. Sí, és el segon cop que vinc i la veritat és que m'agrada molt, però a vegades pel tema dels horaris i així és més difícil. Però és bé perquè fan les xerrades, fan firmes de llibres i a vegades algun autor que t'agrada molt doncs tens l'oportunitat de conèixer-li. És potser com més íntim, no? Perquè sí, quan vas a alguna llibreria o quan fan un acte així com més a lo grande, costa més arribar a ell. En canvi aquí és molt més familiar. Jo sí, jo ja fa anys que vinc.